Què tal l'experiència? L'experiència brutal. Brutal i molt empoderant. Ha estat genial, m'ha fet veure que posar-se els límits és només un límit que tu et marques, que has de viure el moment i que ningú et pari, a marcar-te uns objectius i lluitar per això i vinga i pic i pala i que només així ho aconseguiràs. Molt bé, sorprenent. Molt sorprenent, moltes emocions a flor de pell i molt intensa com totes les experiències viscudes amb el Salva. A mi m'ha agradat molt. És molt recomanable i m'ha remogut per dintre. Bueno, ha sigut, per mi, volia fer un curs de creixement personal i per mi ha sigut descobrir-me a mi mateixa, un munt d'emocions, un munt de sentiments, de trencar pors. Ha sigut, com diu la paraula, extraordinari. I ha superat totes les meves expectatives, ha estat super enriquidor. Hem coincidit, suposo, que la gent que havíem de ser en el moment que havíem d'estar i, bueno, he quedat meravellada. Doncs és una experiència, com diu el nom, extraordinària i doncs, et serveix per donar-te compte que tu ets capaç del que et proposes. Només t'has de comprometre i llançar-te. Sensacional. He de dir que venia pensant que el principal era passar pel foc i és un treball amb tu mateix increïble. És tot el que s'ha fet aquí, la màgia amb les persones, el que hem viscut, el que ens ha transmès el Salva, el que hem entrat dins nostre i hem après, i és increïble. Què és que t'ha portat? Focus. Seguretat, fortalesa, empoderament. És que no ho sé, moltes coses. No... Em sento millor, molt millor, per fer tot el que vull fer i com a persona, millor persona. I que al final totes les persones som iguals, o sigui, venim persones diferents, d'edats diferents, amb vides diferents i que tots ens hem unit com si fóssim iguals. M'ha portat molt poder intern de veure que sóc capaç del que realment jo vulgui, em proposi que no tinc límits, que només és algo que jo m'he ficat en el meu cap i que a partir d'ara a tope amb tot. Porta fortalesa, no? En el moment en què pots caminar sobre el foc i pots trencar fletxes i pots, ostres, pots qualsevol cosa que vulguis, no? Què t'ha portat, personalment? Què m'ha portat? Pues, ja havia començat a fer petits actes i passos i prendre decisions i organitzar-me una miqueta, però amb tot el que m'ha remogut ell, tot el que ens ha explicat, tot el que ens ha mostrat, tot el que ens ha fet aprendre, doncs la decisió encara és més real. I és acció massiva, això sí, està claríssim. És ir a por todas, com ho diuen. Doncs m'ha portat molta seguretat i ser capaç de fer el que em proposi. Personalment m'ha portat el conèixer molt més, aprofundir en les meves creences, a creure més en mi i empoderar-me d'alguna manera. Com sempre, coneixements a aplicar i coneixements de com ja sóc. Prens més consciència de com ets. Ho recomanaries? I tant. La recomanaries? La recomanaria totalment, totalment. O sigui, és una experiència a nivell personal que et dona un creixement, fas un salt espectacular, surts molt motivat, molt empoderat i capaç d'agafar les regnes de la teva vida i amb la teva vida fer el que tu sents i el que tu desitges. Estic encantada.
de totes, totes. Si hi ha una persona que vol viure una experiència, que es vol conèixer, que vol créixer, ha de fer aquest curs, perquè és extraordinari. M'ha portat el que necessitava en el moment que ho necessitava i de la manera més sutil i més agraïda possible, perquè ha arribat. No ha estat, no ha estat contundent, no ha estat una persona que digués o massa adormida i que no, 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 tot el contrari, ha deixat fluir tot el moment i lo recomiendo, vaya. Totalment, us el recomano a tothom. Sí, tant, com no. Cap de setmana estupendo. Sí, molt, molt. De fet, em fa com una mica de pena que s'hagi acabat perquè m'ha agradat molt i animo tothom a que ho pugui viure un sol cop a la vida perquè no s'arrepentiran segur, estic segura. Totalment, m'ha servit de moltíssim. M'ha fet veure que realment és molt important ser conscient de tot això que engloba el coaching i tot això i ho recomanaria totalment. I tant que la recomanaria, s'ha de fer.